Benvinguts a Mútua de Granollers. Som una entitat asseguradora de salut amb més de 50 anys d'història. Prop de 20.000 persones ens fan confiança. Et vull presentar el nostre nou quadre mèdic, on trobaràs més de 1.500 especialistes repartits arreu de Catalunya. El Centre Mèdic de Medicina Avançada del Vallès, CEMAV, és el darrer espai assistencial que la Mútua ha posat al servei dels seus associats. La nostra clínica té consultes externes, quiròfans, hospitalització, radiologia, fisioteràpia i urgències 24 hores, entre d'altres serveis que constitueixen una oferta mèdica integral de primer nivell. Facis soci de la Mútua. Ser de la Mútua és sentir-se segur. I tenir cura de la salut és la nostra prioritat. Mútua de Granollers. La nostra Mútua.